no és només la dimissió del conseller, necessària degut a la seva incapacitat de gestionar la política educativa del nostre país, sinó també que intervingui el propi president, el senyor molt honorable Pere Aragonès, a desbloquejar aquesta situació, que és un atzucat que no ens en podem sortir, perquè diu que hi ha diàleg i nosaltres ens sentim menys tinguts a cada decisió que pren el departament. Em van entrar 20 minuts abans de que sortís en roda de premsa fer si no tenim els grups constituïts, si no tenim els grups clàssics. Entre altres, els dubtes que també plantegem, què passarà amb els professorats Covid, per exemple. És una manera per gestionar la política educativa a casa nostra, no que els propis representants dels treballadors, dels propis docents, vull dir, no sabia quina fer. El professorat se sent menys tingut. A més del segle XX, amb les ràtios, amb els que citem, el docent s'haurà de redefinir.